El president del grup de Ciutadans al Parlament de Catalunya ha estat aquest dimecres a Roses, on s'ha reunit amb membres de la plataforma Stop Macroparc Eòlic Marí. En aquesta ha pogut conèixer de primera mà el projecte de parc eòlic marí flotant que s'ha projectat al golf de Roses, així com l'impacte que pot tenir en el paisatge i l'economia de l'Empordà. Carlos Carrizosa comparteix la preocupació del territori per l'impacte visual, mediambiental i econòmic si s'acaba implementant i creu que és intolerable i que no es pot admetre. Em sembla que té un impacte ambiental, visual, en l'horitzó marí i a les vistes que gaudeix aquesta badia de Roses, que és intolerable i que no es pot admetre. Aquesta badia de Roses és una de les badies més belles, més maques del món, d'una de les quantes que ha estat així designades internacionalment, i davant d'aquesta badia, que és de les més maques del món, no es pot ficar un parc eòlic que és dels més grans del món, també, tal com està projectat, pel nombre de torretes eòliques i també pel tamany d'aquestes torretes. Carlos Carrizosa ha estat acompanyat per la regidora de Ciutadans a l'Ajuntament de Roses, Maribel Machado, i pel portaveu autonòmic de la formació taronja, el figuerenc Héctor Amalló. Carrizosa ha recordat que Ciutadans és partidari de les energies netes i per tant són partidaris de la instal·lació de parcs eòlics, però el que no es pot fer creu és ubicar-los en zones sensibles amb una gran afectació, com és el cas del golf de Roses. Per aquest motiu exigiran a la Generalitat la redacció d'un mapa on es determinin les ubicacions per a aquest tipus de recursos energètics.